Ulls d'aigua bona, diu, boig. Ulls d'aigua bona. Va, David, fot-li. Fot-lo. Va. David, obre Que és l'aixeta. tot obert? Tot obert. Va. Tot obert, aneu pols. Va, nanos, anem a fer un corriol que no he fet mai, que és el laberint dels geperuts. Ui! Que començo bé. Uep. Uep. Està una mica brutot, no? Unes quantes plantes han cascut. Es veu. Oh, estret, boig! Ara saps el nom del geperut per què? Sí, geperuts perquè t'has de xupir. Opa! Hòstia, que bé, que lleugera que va l'eina nova, David? I davant hi ha un salt que es pot passar per l'esquerra. Sí, home, sí. Ja, tropillo guapo! Ja vull! Que guapo, tio! Home, el tros de dalt, Déu-n'hi-do, eh? Fot-li, fot-li! Ah, vale, aquest és el que es creua quan puges a la pista, vale. Tu, que s'ha de pedalar, avisa! Avisa! Ah, m'he quedat encallat, que és un dena, boig! És que anava amb massa desarrollo. Ja baixem? Va. Ai, ai, que t'empenyo. Hòstia, que guapo. Que ben parit. Ei. Que hem remenat els senglars també. En aquesta part hi ha uns quants brucs que sobren, eh? En aquesta part hi ha uns quants brucs que sobren bastant. Sí. Pedaleo. Fot-li, fot-li. Vale. Que bona, tio. Que bona.
És divertida, Molt divertida. Ja m'he tornat a embullar el peu. Que guapo, tio. Ja voy. Què? Guapo, Com es porta la màquina nova? Hòstia. La tenia ben domada el tiet o no? Sí, ben domada, però s'ha de vigilar que això és molt lleuger, Ha fet algun estrany de davant. Molt lleuger, tio. Ah, per ahí!